tothom! Tinc un premi per vosaltres! Un cotxe nou superpotent! Uau! Sempre ho havia somiat! Que no sigui rosa! Qui el dibuixi millor se l'emporta! Bé, he d'intentar dibuixar un cotxe molt bonic i rosa. Vull guanyar de debò. Aquí teniu el contorn. Perfecte! Ara afegim-hi colors. Hem de fer que s'assembli al cotxe original. Uau! Que xulo! No m'agrada el rosa. Però dibuixaré un cotxe. Si guanyo, el pintaré del meu color preferit, el negre. Molt bé! Tot decidit. Ho faré. Està clar que no faré un cotxe rosa. Dibuixaré directament el cotxe dels meus somnis. Amb unes rodes negres gegants. I tota la resta també negra. Sí, això ja m'agrada més. Tot i així, hi afegiré uns quants detalls. Bé, Wednesday! Come on! Oh, s'ha acabat el temps! Wednesday! Tens un cotxe negre? Hauria de ser rosa! Enid! What? I tu? Això no s'hi val. Ensenya-m'ho! Què us sembla? Hey! Ben fet! Un cotxe fantàstic! Tu ets la guanyadora! Visca! Bé, aquí teniu el meu cotxe nou! Uf! Hi estic pujant, però no m'hi caben les cames! Ajuda! Oh! Espera! Se m'ha acudit una cosa! Això mola! Som-hi! Això és un portal al món dels dolços! Quina passada! Em pregunto què hi deu haver! Uau! Què estic fent? Ja podeu començar a dibuixar! Endavant! D'acord! Faré flors blaves i una porta rosa! Bonic! La teulada té tots els colors de l'arc de Sant Martí! Ja m'encanta! No ens oblidem dels caramels! Això és increïble! Wednesday, què has pensat? M'agrada dibuixar amb un bolígraf 3D. No m'agrada gaire la massa de creps, tot i que aquesta vegada m'ha sortit fatal. Ho hem de tornar a fer! Oh, els meus cabells! Crec que aquesta vegada sortirà millor. D'acord, comencem pel verd. Un moment, què? Para! S'ha acabat el temps! Oh no, Wednesday! No fa bona pinta! Enid, et toca a tu! Només un segon! Li dono la volta? Uau! Això és genial! El premi és per tu! Una abraçada, Wednesday! Ho sento, me n'havia oblidat! Fins aviat! És genial, aquí! Piruletes gegants, ous de xocolata i tot és meu! Fins i tot hi ha un arbre de xiclets! Visca! La teulada és de cotó de sucre! I el pom de la porta és un dònut! Quin menjar tan deliciós! També provaré aquest osset de gominola! Uau! Un test comestible! És de xocolata! És una passada! Em pregunto què hi ha dins d'aquest ou de xocolata! Fideus de colors dolços! M'encanta! Déu meu, això és el cel! No puc parar! Tot
tan deliciós! Que bo! Oh, em sembla que no tinc forces per acabar-m'ho de menjar. Oh, necessito descansar. Us presento una nina Barbie. Comenceu. Oh, és molt gran. Visca! És preciosa! Endavant! Let's go! Bé, començaré pel color rosa. No tindré temps de dibuixar tota la Barbie, així que en dibuixaré el cap. Bonic! Oh! Wednesday, per què no fas res? No m'agrada la Barbie. Hauria estat millor donar un drac o un zombi. Una gran pensada. Faré un dibuix que farà al·lucinar a tothom. Serà un ataúd de zombi rosa. I hem d'afegir uns quants ossos i ulls. Espereu a veure el resultat. Perfecte. Muntem-ho tot. Increïble. Mireu això. Fet. Oh! Jo també he acabat. Pareu! Oh, espereu! Ja no podeu dibuixar més. Anit, estàs a punt? What? Mola! I reconec una Barbie. Oh! Mare meva! Wednesday va! Això no és un zombi, així que guanya la nit. Visca! Caram! Wednesday! Estic molt contenta! Hola! Siguem amigues! Hola! Va! Està parlant! Que xulo! Què? Pot parlar? Jo també en vull una. La Barbie i jo serem millors amigues. Prenem el té. És buit? D'acord. I llavors em va dir que m'estima. T'ho imagines? Uau! What? Wednesday, mira! Hola a tothom. Què us sembla el plat volador? Mola! Qui el dibuixi millor se l'emporta. Així és. No em guanyaràs, Wednesday. Això ja ho veurem. Un plat volador és molt xulo. Sempre he somiat d'anar a l'espai. Hi haurà una càpsula amb extraterrestres i un anell al voltant. Ho faré tot perfecte. Coloregem-ho. Alguns detalls? Increïble! What? Uau! Ho he de fer millor que la Wednesday. Encara que és difícil. El vermell és genial. Aquest és el contorn. Després alguns detalls i omplim-ho tot de massa. Bé, no és una obra d'art, clar, però ja servirà. No. Wednesday, què? Oh! Ui, s'ha acabat el temps. Comencem per l'Enid. What? No. Aquest plat volador fa molta gràcia! Wednesday? Bravo! Bé, vine aquí. Et dono el teu premi. Gràcies. Adéu, Enid. Vegem. Sé pilotar un helicòpter, així que segur que me'n surto amb un plat volador. Som-hi. Adéu a tothom. On sóc? Aquest planeta s'assembla a Mart. Sempre he volgut viure en aquest planeta. Hi ha molt d'espai lliure. Oh! Oh!
I aquí hi ha els extraterrestres. Us saludo! Voleu ballar? Doncs repetiu després de mi. Molt bé, tothom. Bé, aquí teniu el vostre nou premi. Un gos robot. Fins i tot pot fer trucs. Això és el que necessito. Oh, gairebé m'oblido del temps. Va, noies. Desitgem sort a tothom i comencem. El més important d'aquest dibuix és fer un bon contorn i ben clar del gos. Així quedarà molt bonic. Ho coloregem tot? Que xulo! Mira, Wednesday! No està malament, però crec que un bolígraf 3D ho farà millor. Jo també puc fer un robot. Bé, bé, bé. Fem cada detall per separat. Ara ho ajuntem. Visca! Ja gairebé està a punt. Fet! Oh, ja heu acabat? Wednesday, comences tu. Excel·lent! Ben fet! Enid, com ho portes? Oh, quin amor! Sabeu què? Guanyeu totes dues! Aquí teniu el vostre premi! Aneu amb compte! Wednesday! Fem això! Deixa'm jugar! Ei! Dóna'm el comandament a distància! Oh! Quina llàstima! El robot s'ha trencat! No t'afanyis. Intentaré arreglar-lo. Què us sembla el vestit nou? Qui el dibuixi millor se l'emporta. Yes! Per cert, canvia de color. Ja ho sé, és bastant xulo. Bé, noies, el temps corre. Afanyeu-vos. Bé, per guanyar, hem de fer volar la imaginació. Així és. Tinc un vestit a la nina. El puc agafar. Oh! Això ja em servirà. Genial! La forma ja hi és. Ara hem de... resseguir-lo! Sí! Serà una crep preciosa! Interesting. Oh! On és la meva Barbie? Wednesday! Torna-me-la! És meva! Oh! M'has estripat el vestit. Ho sento! A què fa olor? Oh, foc! La meva crep s'està cremant! Oh! Hem de prémer el botó d'incendis urgentment! Aquí està! Oh, ajuda! Qui ha obert l'aigua? No! Ara estem ben mullades! Es cancel·la la tasca. El foc és perillós.